La salut comunitària és el conjunt d'activitats i serveis que es donen per promoure la salut en el seu ampli espectre de biopsicosocial de les persones d'una comunitat en concret. No és només el model biologicista que realment fem dins de les consultes, sinó està fent una activitat mirant al carrer. El primer exercici, quan se parla de salut comunitària, és ajuntar-nos tot l'equip de les àrees bàsiques i parlar, reflexionar sobre la necessitat que tinguem per fer aquest pas cap enfora de la sanitat. O sigui, els centres de salut, com diu el doctor Cofiño, no és l'únic centre de la salut. Se pot aportar molta salut des d'altres recursos i actius que té la nostra comunitat. I precisament això és el que incorpora de bo la salut comunitària. Tenim desenvolupat un projecte de prescripció social. És fruit de tot el nostre programa d'anys d'experiència de salut comunitària. La prescripció social consisteix en utilitzar recursos actius de salut per millorar la salut de les persones. Doncs hi ha moltes patologies o molts patiments emocionals que no requereixen de l'ús de fàrmacs o de la medicina que estem acostumats a utilitzar. Llavors el que fem és derivem el pacient a fer algunes activitats fora de l'ambulatori, que això faci que millori doncs, el seu estat d'ànim, que es relacioni amb altra gent. Tenim molts exemples, per exemple, seria fer caminades en grup, fèiem també els banys de bosc, que era, bueno, anaven en grups amb una terapeuta i feien sessions per relaxar-se en la natura. Bé, hi havia tot de cafè tertúlies, que això estava gestionat també per una psicòloga. El fet era que els pacients facin activitats fora de l'ambulatori, que els ajudin a relacionar-se, que utilitzin recursos que els tenim i que estiguin una mica motivats per fer-los des de la consulta, perquè si és el metge el que prescriu, mira, m'interessa o ens interessa a tots dos que tu facis aquesta activitat perquè segurament millorarà la teva salut, sembla que el pacient s'implica una mica més en fer aquesta acció. En la mateixa consulta, en el curs de l'entrevista, doncs, se li ofereix al pacient doncs, el catàleg, se li ensenya el catàleg de les activitats i entre els dos decidim quin és el que seria més idoni de cara a les seves característiques. I els resultats eren molt bons, la veritat és que estàvem molt contents perquè hi ha pacients que només de fer doncs, aquestes activitats es podia reduir la medicació, podien fer, bueno, ells verbalitzaven que estava molt millor. Nosaltres des de fa 25 anys, com ja han dit els meus companys, estem fent activitats comunitàries. Les activitats comunitàries què vol dir? Que no les fem només a l'àrea bàsica, les fem des dels diferents dispositius de la comunitat i tota la comunitat està implicada, des dels professionals de salut, des dels professionals municipals, des de tota la vida associativa del poble, i donem una resposta conjunta. Tots els ajuntaments fan activitats d'aquest tipus. El bo de tenir consolidat la xarxa a Castellar del Vallès, que aquestes activitats les podem ofertar amb un plus des de salut, amb un plus de millora de la salut de la població. De fet, el que a nosaltres ens interessa moltíssim és destacar el treball que conjuntament amb l'àrea bàsica venim fent en els darrers 25 anys. Sense aquesta coordinació no es podria fer una bona tasca de treball comunitari. Per tant, amb aquests 25 anys ja hem fet diferents actuacions, la darrera a partir de l'últim pla de salut de l'any 2017, que agrupa tota una sèrie d'activitats que fem conjuntament i que permeten desenvolupar-les a nivell comunitari juntament amb la població i juntament amb les entitats de la vila. Com treballem així des de fa molts anys, no? Que ens coordinem, que treballem conjuntament i que planifiquem i donem una resposta als problemes de la comunitat, tant individual com de grup, pues, què ha passat? Arriba la pandèmia i què fa? Pues és molt fàcil, perquè com ens coneixem tots i treballem en xarxa, gent que es quedava, que tenia que fer l'aïllament i que no tenia qui li portés el menjar, no? Pues què fem? Activem serveis socials, la Creu Roja, el CAP, de gent que surt positiu, que no té família, que s'ha de fer, que s'ha de portar els aliments, tots els voluntaris de la Creu Roja van anar al taulí a buscar la medicació, van deixar les bosses a la porta,
Vull dir, va ser molt fàcil, ens vam organitzar el primer dia de la pandèmia pràcticament. Que ara estem en una pandèmia, que és una problemàtica importantíssima, però potser aquesta pandèmia podria fer que alguns equips d'atenció primària puguin iniciar un projecte de salut comunitària com el que nosaltres vam iniciar fa 25 anys, a Castellar del Vallès o més, amb una problemàtica que se'ns va venir importantíssima, que eren les drogues en els joves. Llavors, a l'abordatge del tractament d'aquest problema ens va obligar a que serveis socials, ajuntaments, serveis socials de l'àrea bàsica, els metges de l'àrea bàsica, les infermeres, els tècnics de salut de l'Ajuntament, vam tenir la necessitat de trobar-nos, de crear unes taules comunitàries per començar a abordar aquest problema.